Què se fuig? On va, queixa? M'he cansat, Bueno, si s'ha de controlar, ja ve... Si pitxen la musculatura autonòmica, Enric Dolat, I tant que ens hem trobat de partits de nous, ja...
Bueno, i ara, com no podria ser d'altra manera, ja per acabar, presentarem el que és, sense cap classe de dubte, el primer clip del nostre club. Sense ell, per descomptat que no hauria de fer.